és que passi el que passi a la ciutat, el 2019 conformarà un ple municipal molt divers, tan fragmentat o més com l'actual, i per tant els acords hauran de ser amplis. Què necessitem aquí? Doncs jo crec que necessitem formacions i lideratges que tinguin aquesta capacitat d'articular aquests consensos molt més complicats que els que ja hem tingut, i ho han estat molt. Per tant, capacitat d'entomar aquesta complexitat i una solvència mínima de gestió i de saber portar determinades àrees. Nosaltres ens presentem perquè tenim un projecte de ciutat i jo em presento en el número 1 d'una llista precisament doncs, perquè crec que puc ser alcalde i crec que puc aportar coses que ajudin a que aquest futur govern que surti a partir del 2019, que serà molt divers i que nosaltres creiem i defensem que estigui orientat en un doble eix, el del progressisme, per tant, polítiques d'esquerra, i que estigui enclavat en el republicanisme. Entenem que el republicanisme, hi ha que pensem que és la República Catalana i altres que poden pensar que és la República Espanyola, però en tot cas aquest esperit de republicanisme hi sigui. En aquest quadrant és on ens movem nosaltres. I nosaltres aquí ens presentem per tenir l'alcaldia. Per això ens presentem, si no, ens n'hauríem anat amb un altre. Després, el ciutadà parlarà, el ciutadà decidirà quina és l'opció que creu que pot liderar això, i allà estarem. I Esquerra ho farà, assegurarà que els acords són possibles i que podem tirar endavant. La línia vermella per nosaltres és que no torni el que ara ha tornat a treure al cap de forma una mica tapada, etc., que és aquesta ombra d'un Partit Popular que no només no ha renunciat a la xenofòbia i a la demagògia, etc., sinó que hem vist en l'últim vídeo presentat la setmana passada que va en aquesta línia i segurament hi anirà més. Aquesta és la nostra línia vermella. A partir d'aquí doncs ens haurem de posar d'acord i hauran de fer-se prevaldre les forces que tinguin aquesta capacitat d'arribar al màxim nombre d'acords possibles. Oriol Lledó, regidor del grup municipal d'Esquerra Republicana. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Nosaltres, ara, petita parada per la publicitat.